El Lleida rebia el Sabadell de Toni Celigrat amb l'oportunitat de situar-se líder i no ho va desaprofitar. Després d'uns 20 primers minuts de joc del tot insípids, els visitants es van avançar al marcador amb un gol de Felipe Sanchón. El cop va despertar els de Gerard Albadalejo, que van buscar amb insistència l'empat i no van tardar en trobar-lo. Centre mil·limetrat de Fernando Cano i Juanto, que l'engalta de primeres per igualar l'electrònic. Era el minut 35 i el millor encara estava per arribar. I és que en la jugada següent Fernando Cano era objecte de penal i Pedro Martín no perdonava des dels 11 metres per capgirar el resultat i sumar el seu 10è gol en Lliga. Un gol que de retruc el converteix en el màxim golejador de la categoria. A la represa es va veure un partit obert amb ocasions a una i altra porteria. Pedro Martín va fregar el gol en aquesta acció que un defensor treia sota pals i Cano es topava amb un defensa. El gol acabaria arribant en una acció a pilota aturada. Musa assisteix a Juanto perquè aquest posi el 3-1 al marcador i firmi el segon gol al seu compte particular. Els arlequinats no van abaixar els braços i van tornar al cop amb la mateixa moneda, amb un gol d'Aleix Koch a la sortida d'un córner, una reacció però insuficient. A les acaballes del partit, Albadalejo va fer debutar Chemi després d'una llarga lesió. Hem aconseguit guanyar 3-2 a un equip fet per fer play-off i amb molts jugadors de segona divisió, amb molt currículum, inclús de primera divisió, i per tant sabíem que era un partit molt complicat. Guanyem, deixem aquest equip a 8 punts a la jornada 14. Hòstia, això vol dir que ho estem fent molt bé i hem de continuar. Abans del partit es va llegir un manifest contra la violència masclista. Amb aquest triomf, el Lleida es posa líder amb els mateixos punts que l'Hèrcules. El proper partit serà diumenge a Peralada.